sonar gaire, eh? Sabeu que quan riem activem més de 400 músculs del nostre cos? Oh, i que riure és molt saludable, eh, nois? Ai! Tu com ho portes, per riure? Quanta gent! Em sembla que me'n vaig! Ai! Ai! No, no, no! Qui és que dic que se'n va? D'aquí no es mou ningú, home, que acabem de començar. Una mica de paciència, que exigem... El lleó? El lleó? Però d'on ha sortit? El pot patir? A veure... Ai... Si és el lleó que em sembla que és el nostre amic el lleó vergonyós. I no sé si voldrà sortir perquè té... Ai! Ai! Hola, lleó, com estàs? Així, mira, mira, mira. Oh, oh, que sort tenim! A veure, tira bon riure, com aquesta mama d'aquí. Així? Bravo, bravo! El primer que va parlar va ser el senyor Tigre! Hola, bon dia! Que li diguem bon dia! Hola! Ai, mireu! Jo sóc el Tigre! Sí, perfecte! Jo ara de Tigre! Un xic com el costat li feu! I atenció! Tothom les urmes en fora, eh? Sí? I som-hi! Una surpa de sang, i això no ha funcionat. I ens tornem a una de les mans amb la rotllada, així. I girem cap a la dreta, som-hi! Llibres i cavalls, i hipopòtams i el mongall, per la mitja amb el lleó, buscant una solució. Llibres i cavalls, i hipopòtams i el mongall, el Tigre. Un, dos, tres! Ei, ho fem superbé! Així! I vinga, va, qui ens ajuda a cantar? Què diu? Tigres i cavalls i hipopòtams i el mongall, però mig amb el lleó. Gent, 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 pujant, fan tres salts en cavall. Un, dos, tres! Ensenya les urpes. Ah, ah! I això no ha funcionat. Encara no! Tornem a fer la rotllana! Del pirata! Ja ho sabia! No ho sabies, que t'has espantat. Jo també em vull disfressar de pirata. A veure si tenim alguna cosa... Ja, ja tinc un barret. A veure... Una espasa? Gràcies. Una espasa. Ei! Brilla. I... Ha! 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 Ja! Ei! Ja som uns autèntics pirates de veritat! No, home, no, Jana, no. Per què? Perquè per ser uns pirates de veritat hem de saber riure com els pirates. Ah, i com riuen? Com ho feies abans? Mira, els pirates riuen així. Uau! A
veure, ho proveu tots, aviam. Ei, Déu-n'hi-do, ho saben fer bastant bé. Quants pirates que tenim aquí? Sí, sí, ara que tenim els pirates. Atenció, papa i mama! Poseu-los a casa pel mig i feu-los un petit i tornem a fer aquest mar gros. Els pirates agafen a la seva parella. Els papa i mama tots ajuden. I fan les onades. Cada vegada més grans els papa i mames.
Ah.